Anem per feina, perquè avui efectivament tenim molta teca. Avui... Oi, no em poseu aquesta càmera lateral, que em fa dos vegades jo. A veure, quin Punyetes. És el teu costat bo, Home, Pilar Rahola? És que ja porto una brusa d'aquelles que es fan grans i em foten no, aquest lateral. On vols la càmera? On creus que et va bé la càmera? Enorme. Parem màquina, si no, tu. A veure, on et va bé la càmera? Aquí davant. Favor. Doncs aquí. Posem-nos seriosos, va. Parlem del que ha passat aquesta tarda al Parlament. Com us hem estat explicant des de primera hora, quan hem començat, la mesa, amb els vots a favor d'Esquerra i del PSC, no ha donat validesa a la fórmula adoptada per Junts per Catalunya sobre el dret de vot dels diputats processats pel jutge Llarena. A partir d'aquí, això ha provocat doncs, la pèrdua de la majoria independentista en les votacions d'algunes de les propostes de resolució i, a partir d'ara, què? El que ha passat avui al Parlament de Catalunya, des del meu punt de vista, és l'inici d'una trencadissa que jo crec sincerament que ens portarà a un trencament definitiu. I en aquest sentit, avui, per ser honest amb la gent que ens escolta, no puc ni em veig en cor de trobar cap element d'optimisme. I diré els motius pels quals crec que això és molt difícilment reconduïble. Aquest és un govern que es va presentar a les eleccions, va fer un debat d'investidura i va votar una investidura que tenia com a voluntat i com a idea restituir el govern legítim de Catalunya. Això volia dir restituir el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, la resta de consellers i etc. Ja hi va haver un primer moment d'esquerda entre Esquerra i JxCat, que va ser el 30 de gener, quan Esquerra Republicana va tirar enrere la idea de la investidura. Bé, a partir d'aquí ens hem anat arrossegant, i jo crec que la ciutadania ho ha de saber, amb una situació d'estira i afluixa permanent, en la qual els desacords han estat permanents. I hem arribat a un punt en el qual la ciutadania ho haurà vist aquests darrers temps, on semblava que les estratègies no estaven unificades. Jo més d'una vegada he preguntat en televisió i on he pogut tenir una estratègia comuna. Esteu en el mateix ritme, uns volen la restitució, els altres diuen que ara el possibilisme i que ara no sé què és un altre temps, molt bé. Per tant, no aneu a la una. Però el que ha passat avui, jo, des del meu punt de vista, és una bomba que fa petar, diguem-ne, tot l'escenari. Avui, un partit que governa amb JxCat, per tant, que està per la restitució del govern legítim, ha votat amb el PSC, partit del 155, acceptar treure-li els vots al president Puigdemont. I amb ell a Jordi Sánchez, a Josep Trull i a Jordi Turull. Com recuses això? És a dir, ara més enllà de l'exposició que cadascú tingui a favor de JxCat, a favor d'Esquerra Republicana, és igual. Ara mirant-ho fredament, només fredament, i fins i tot més enllà de les pròpies conviccions o de la pròpia mirada, com governaran a partir d'ara quan el nivell de desconfiança és ja absolut, quan comença a haver molta ràbia mútua, i només cal mirar avui les xarxes socials, i quan, a més, l'essència mateixa d'aquest govern, que és que Carles Puigdemont, president legítim d'aquest país, segrestat per una situació de repressió, ha de tenir el seu lloc, el partit amb el que governa es vota amb el PSC, amb el PSC, treure't els vots, contra un acord previ. I tot això passa quan encara el Constitucional no s'ha pronunciat, per tant, tampoc estava amb riscos de desobediència, acatant el que deia Llarena, quan Llarena va en contra del propi reglament del Parlament, i en conseqüència, en aquests moments, jo no sé què faran, he vist que la consellera Elsa Altadi deia que podrien continuar governant. Semblava que es feia un tallafoc, amb el que, pel que fa a la vida, al Consell de Govern, no? Al govern Com? En si. Com? Quina és la situació en aquests moments? Gràcies a aquest acord de PSC i Esquerra Republicana, que per cert Ciutadans s'ha abstingut, o sigui que és més surrealista i impossible, en aquests moments tenim 5 vots menys de la majoria parlamentària. Ja no teníem el vot de Toni Comín perquè Esquerra va obligar-lo precisament a tirar enrere. Molt bé, quedaven els altres 4 que fins ara havien delegat, havien permès poder votar. Ara amb aquest acord de la mesa ja no es pot delegar el vot, ja no es pot fer res. Molt bé, com que no es pot fer, ara tenen minoria. Per tirar endavant qualsevol acord necessiten que tot el que facin la CUP ho compri, que és possible que no. Això no serà. Que els pressupostos que presentin la CUP els compri, perquè és que si no, no tenen la majoria parlamentària, però fins i tot amb la CUP tampoc arriben. Els cal els comuns. De fet, avui ja l'han perdut amb el tema del dret a l'autodeterminació, per exemple. Els hi calen els comuns, que els comuns diran que ja està per veure, però és que potser el PSC demà diu i si faig una moció de censura.
És a dir, s'ha creat una situació al Parlament on s'ha perdut la majoria parlamentària que els ciutadans van donar, de manera que en aquests moments hem de dir amb tota la tristesa del món que tot el procés de repressió, tot el que ha significat el 155, el Llarena i companyia, té més pes en aquests moments en el Parlament de Catalunya que la majoria parlamentària que es va manar de les urnes. Unes urnes que ja van ser complicades, unes eleccions que ja van ser molt difícils, etc etc. I malgrat tot, els ciutadans van estar en el seu lloc, que són els únics que hi han estat. Hi va haver una diada, i han tingut una diada històrica. I cada vegada que s'ha creat, i la gent està anant a Lledoners, i està anant a les altres presons, la gent hi és. Però resulta que en el Parlament avui hem vist una cosa que jo pensava que no la veuria mai. Esquerra Republicana votant amb el PSC. Abans la Montse Lorenz ens ha donat aquesta notícia exclusiva, que era, ella va veure ahir, sortint de la presó de Lledoners, Joan Rossell i Josep Maria Àlvarez. No, aquesta és l'altra. Clar, el senyor Roig, està molt bé que tothom ha d'anar a veure el vicepresident Junqueras, ha d'anar a veure la resta de presos, i jo no en llegiré, diguem-ne, ningú que hi vagi. Ara bé, cal preguntar-se per què un poder econòmic, com és el senyor Rossell, que representa Foment, que va avalar el 155 i va avalar fins i tot el discurs i el relat espanyol contrari a la independència, contrari al referèndum, etc. Aquest senyor per què se'n va veure, Junqueras? Perquè el vol avalar amb el seu poder econòmic. Cal, Esquerra s'ha de preguntar per què determinats poders fàctics el volen avalar. I també, escolta'm, avui hem visualitzat una cosa terrible. Avui la portaveu socialista, portaveu d'un partit que ha avalat el 155, que ha avalat la presó i que ha avalat la repressió, no ens n'oblidem, i encara tenim la gent a la presó i a l'exili, ha dit, mirant Esquerra Republicana, avui Esquerra Republicana ha recuperat el seny del Parlament. Esquerra Republicana vol aquest aval? El vol en aquesta situació? És que, clar, però en aquesta situació, a veure una cosa, Pilar, i en tot cas, si la justifiquen, si creuen que han fet el correcte, que segurament ho deuen creure, com governaran amb els altres? Parlant de governar, és a dir, en aquests moments, a dia d'avui, 9 d'octubre, no es poden convocar eleccions, tampoc. És a dir, si això està trencat, convocar eleccions fins al dia 27, com a mínim, no es podran convocar. A partir del 27, de moment el que semblava és que hi havia, sí, un pacte entre totes dues forces per aguantar, com a mínim, fins al judici, guió fins a la sentència. Sí, el capçat d'avui és molt greu, eh? És a dir, a veure, jo, si tu em preguntes a mi personalment si jo voldria eleccions ara, et diria que en absolut. A qui li interessen eleccions ara? A ningú, a ningú, perquè a més estem a punt de viure l'inici dels judicis contra els nostres presos i per tant també és un moment, diguem-ne, que en el que volem és unitat. Unitat al carrer, que ja hi és, però també unitat als partits, perquè estem davant d'un judici polític que tindrà una forta càrrega política i un gran impacte emocional. Per tant, si ara tu em preguntes un moment bo per les eleccions, home, aquest sembla que no. Ara la meva pregunta, més enllà del que jo vulgui o desitgi, és com governaran a partir d'ara. És a dir, la pregunta és com aconseguiran un sol acord parlamentari. Per tant, es necessita un element d'unitat. Sí, però com aconsegueixes un element d'unitat quan acabes de treure el vot en Puigdemont? L'excepcionalitat no és ja de per si, per ser, prou element que hagi d'obligar aquesta unitat. Sí, però això ja hi era, és a dir, el divendres passat tenien un acord parlamentari que no acceptava la suspensió dels diputats, però el president del Parlament se'n va anar a Lledoners, va parlar amb el vicepresident Junqueras i sembla que va canviar d'opcions. I aleshores hem de saber, a mi m'agradaria, clar, tenim una situació que tenim Puigdemont a Waterloo i tenim Junqueras a Lledoners i no tenim manera de poder escoltar-los directament amb tota la normalitat política. Què passarà, per exemple, amb el Consell de la República? Però, bueno, és que a veure, l'esquerda en el govern jo crec que va tot arreu. És a dir, jo crec que Esquerra Republicana i Junts pel Cat en aquests moments estan en una situació en la qual no els veig capaços de tenir pràcticament cap acord. Per tant, també hi ha Esquerra dins de la presó? És evident. Avui, home, l'esquerra de la presó és absoluta. O sigui, Esquerra Republicana ha avalat amb el PSC el no a Puigdemont i els quatre i els tres, Turull, Rull i Jordi Sánchez, estem parlant del líder social més important, juntament amb Puigdemont, han dit rotundament que no. És a dir, la carta dels presos i del president Puigdemont desautoritza el president del Parlament. Uns són del PDeCAT, de JxCat, i els altres d'Esquerra Republicana. Com es refà això? Això no s'ha... Escolta'm, Helena, acabo amb això. No s'ha rebentat una veneta, s'ha rebentat l'horta. Deixem-ho aquí perquè... Déu-n'hi-do. El pronòstic, el diagnòstic, continuarem. Demà més us esperem a partir de 4:15 de la tarda. Que vagi molt bé. Adéu-siau.